Amb un llampans botes grogues, Sergio Buenacasa ha tornat a fer feina amb el grup. L'atacant català ha deixat enrere la lesió que l'ha tingut fora de combat. 2 mesos i 1 setmana. L'ex del Baracaldo es reincorpora a la dinàmica de l'equip amb l'objectiu de cridar ben aviat l'atenció de Vicente Moreno. El tècnic valencià està pendent de Rayo, que avui encara no s'ha entrenat. Malgrat això, el central andalús espera jugar diumenge a Granada. Per si de cas, Franco Russo guarda la que seria la seva segona oportunitat a la Lliga. Així les coses, Martin Valiant encara no sap qui serà el seu acompanyant a l'eix de la defensa. L'eslovac ha renunciat aquesta setmana a la seva selecció per poder ajudar l'equip a Los Cármenes. Són baixa segura Xisco Campos i Joan Sastre, que segueix sense entrenar-se. El detall de qualitat de la jornada l'ha deixat Marc Pedraza, que s'ha reivindicat com a golejador davant la incredulitat de Leandro Montagut. El bo de Marc no ha pogut evitar les rialles.